En Poblet a prop, com a suport de l'etapa que s'estrena, Vilaseca Segura vol assimilar l'experiència de la tasca de govern durant més de 3 dècades, amb una proposta que incorpora cares noves, especialment al capdavant. Pere Segura considera que és la millor opció per Vilaseca. Som hereus d'un projecte d'èxit, un projecte que ha sigut transformador per la nostra ciutat. Molts dies de treball, moltes hores de pensant quin és el projecte que volem per la nostra ciutat, i estem a tope, amb les piles carregades, per explicar quin és el nostre projecte per Vilaseca. Ciutadans ha liderat l'oposició durant l'actual mandat, però Joan Anton Ramírez no es conforma a repetir la tessitura des d'ara i fins al 2023. Afegeix que la proposta que ell lidera és una alternativa real i preparada per governar. Som una alternativa, una alternativa real de govern. Tenim programa, tenim model de ciutat, tenim model de gestió i sortim a per totes. Crec que és el nostre moment i Vilaseca ens espera. És ara quan toca, és el nostre moment, tenim l'experiència, tenim l'equip i tenim les ganes. Del número 2 al primer de la llista, en companyia de la fins ara portaveu del grup, Elisabet Sánchez, l'alcaldable de Vilaseca en Comú, Mario Téllez, parla de 15 dies il·lusionants per transformar el panorama polític. Creu que és el moment de portar a la pràctica el seu programa. Sortim a donar la cara, no ens amaguem, volem fer un debat, hi ha qui no vol fer debat, nosaltres sí que volem fer debat i sortirem a expressar les nostres idees, el nostre programa, i sortim amb mentalitat guanyadora perquè tenim el millor equip, el més preparat, i no tenim por a res ni a ningú. Debut a la campanya, Ivan Navarro, alcaldable del PSC a Vilaseca, que insta els votants socialistes de les generals a repetir confiança el 26 de maig. La força del treball per aprofitar l'embranzida dels resultats de l'abril. Amb ganes de canviar a Vilaseca des del moment del canvi real, i des del PSC de Vilaseca el que volem és això, no? que Vilaseca millori, que tot sigui una campanya sobretot molt neta, sense descalificacions de cap tipus, i amb un equip que fa goig. Josep Foraster continua com a alcaldable de Decidim Vilaseca. Afronta 2 setmanes de campanya electoral amb l'objectiu de culminar molts dies de feina i 4 anys de tasca a l'oposició del Saló de Plens. Creu que és el moment del canvi. Amb ganes de transformar Vilaseca, crec que tenim el millor equip, tenim la millor gent, vull dir, aquesta nit s'està demostrant, estem escampats pel poble penjant polipropilens, i això només és el començament. Queden 15 dies molt intensos, que seran una festa, i després esperem que la festa continuï 4 anys més. Gregorio Esteban s'estrena com a líder del Partit Popular a Vilaseca. Ho fa després de renovar el projecte amb altres cares noves i a la recerca de la confiança d'un elector que històricament ha mantingut els populars amb representació al plenari. Nos conocen a todos los que vamos a las listas, nos conocen profesionalmente y de aquí de Vilaseca y de la Pineda también, y yo creo que, bueno, que puede ser una buena campaña. Hemos pagado estas últimas elecciones la factura del anterior ejecutivo, pero bueno, yo creo que está todo por la Sigui quin sigui el resultat, Vilaseca disposarà de nou alcalde d'aquí a poques setmanes. Perquè entre ple i ple he fet una cosa tan significativa com que